Juicio a los humanos, de José Antonio Jáuregui. És una faula que narra el judici al que és sotmès un ésser humà per part de la resta de les espècies d'animals del món. Aquest ésser humà està acusat, com a representant de tots els éssers humans, està acusat dels genocidis i dels maltractaments i dels crims varis que l'ésser humà comet regularment contra la resta dels animals. És un llibre que recomano perquè té un missatge de rerefons molt profund, alhora que és agradable de llegir perquè està escrit en clau d'humor, des del punt de vista dels animals. Inclou la sensibilitat que potser a vegades ens cal llegir en llibres i que són difícils de trobar. Jo crec que us agradarà.